bona nit. Durant moltes setmanes, Lloret al Dia ha tractat i abordat diferents temes socials i d'actualitat de la societat lloretenca. Hem tingut el plaer de comptar amb diferents experts o persones relacionades amb les diferents tertúlies que hem dut a terme. Avui volem fer un repàs dels millors moments d'aquestes tertúlies, que ja s'han convertit en una icona d'aquest canal, de Fitel Televisió, amb l'únic objectiu de donar veu als ciutadans mitjançant la informació i l'opinió. Hem parlat de turisme, mobilitat, seguretat, homofòbia, violència de gènere, gastronomia, oci nocturn, joventut, educació, impostos, urbanisme i cultura. Aquests temes han ocupat les tertúlies i són molts els tertulians que ens han acompanyat i a qui volem donar el nostre més sincer agraïment per fer possible un programa de proximitat, actualitat i opinió. Us deixem amb aquest resum, esperem que us agradi i recordeu que podeu recuperar totes les tertúlies al nostre web www.fiteltelevision.com o al nostre canal de YouTube. Benvingut, Caos. Al final, els professionals lloretencs ens adaptem a tot el que ve. També coincideixo amb algú que ha dit que potser aquest era un any excepcional. La manca de l'atur operació internacional, la manca del transport amb avió i la manca del transport amb autobús també té un percentatge d'afectació important en què hi hagi hagut molt més cotxe, però això també pot ser un toc d'atenció per començar a preveure aquests pàrquings dissuasoris que se n'havia parlat ja fa temps i hi havia diferents projectes i crec que seria una molt bona idea si volem peatonalitzar el centre del poble. Llavors, jo crec que una aposta per pàrquings dissuasoris amb navets, minibusos, que portin els clients en els hotels i que així especifiqui el centre del poble seria un projecte a tenir en compte en un futur. Jo recordo que fa molts anys, en el boom del pèndel, dels busos que arribaven aquí el dimarts al dematí i marxaven el dimarts al vespre, i el dissabte teníem el mateix problema, el debat a Lloret era precisament aquest. Els busos, el col·lapse, aquell model va desaparèixer. I allò que havíem previst, que havíem parlat, de fer una estació d'autobusos a l'exterior i fer que arribessin allà i que deixéssim a la gent i que amb navets els repartíssim per dintre el bus, dintre el Lloret i els hotels, aquella necessitat es va esvair perquè el model va canviar. Jo penso que és precipitat. Amb el cotxe potser és diferent, però potser és precipitat muntar grans infraestructures per aquest mes i mig, dos, que hem tingut problemes d'aparcament. En el sentit que l'any són 12 mesos i potser muntar segons quines infraestructures per dos i que els altres 10 no les utilitzem, potser no paga massa la pena. Sí que és veritat que el model de Park and Ride funciona a totes o moltes grans ciutats, sobretot a Anglaterra. Allà la cultura és diferent, allà el transport públic està liberalitzat, vol dir que qualsevol pot començar a oferir un servei urbà de forma comercial, a risc i ventura, i per tant allà sí que fórmules d'aquestes funcionen. Aquí no sé si a Lloret té l'orografia i la geografia adequada per muntar grans aparcaments i després no ens n'oblidem que les infraestructures d'accés al poble són les que són i els navets i els autobusos passen per les mateixes infraestructures que fan servir els cotxes. Llavors, el plantejament és una mica més ampli que no només fer un espai on hi càpiguen 300 cotxes. També amb la crisi del trànsit aeri, que diuen que es pot allargar, pot ser que aquesta situació del trànsit rodat no només sigui aquesta temporada, sinó que sigui encara moltes més temporades. No sé què n'opina, senyor Martí. A veure, aquí podríem obrir diferents debats i podríem començar pel de sostenibilitat o podríem començar per un pla de mobilitat que segurament tots trobem a faltar. També és veritat que estem parlant d'una temporada excepcional i també és veritat que jo he trobat a faltar una de les intervencions, estava posant sobre la taula una problemàtica i en cap moment s'estava pensant en el transport públic. És a dir, algú que venia de Tossa a veure la seva mà no podia perquè no podia aparcar. Hòstia, hauria d'haver-hi, jo entenc
que això hauria d'estar resolt amb un servei públic eficient, cosa que jo crec que tots tenim molt interioritzat que això no és possible. O sigui, ningú quan està parlant d'un accés a l'aeroport doncs pensen que pugui haver-hi un transport públic eficient. Tenim un tren que té l'efectivitat que tots sabem i tenim una freqüència d'autocars que l'hem començat a tenir, fa 2 dies no la teníem, i és la freqüència que és, en el preu que toca i que no ens soluciona del tot el problema. Però en cap moment posem com a solució doncs això, tenir un servei públic eficient, i en cap moment es plantegem que jo entenc que la mobilitat d'aquest poble entenc que estem en una provisionalitat, si volem dir-ne així, perquè jo entenc que a l'Avinguda Pau Casal s'està pendent de fer-hi alguna acció que hauria de repercutir en moltes altres coses. Llavors, jo trobo faltar un pla de mobilitat a llarg termini, no es tracta que avui fem una entrevista què vol fer la gent i demà mateix implantem si volem un sentit, si en volem 2, si volem peatonalitzar, si volem... És a dir, hi ha moltes coses, molts de factors que hi intervenen i hauríem de tenir-los tots contemplats, no fos el cas que ens passés com vam intentar fer la intervenció al passeig, que vam tenir que improvisar i fer les coses una mica tal com venien. No crec que tinguem la necessitat, tampoc tenim pressa, però jo crec que urgeix i l'anomalia d'aquesta temporada ha posat a sobre la taula que cal fer alguna cosa que no estem fent. Jo crec que aquest Ajuntament, a l'hora d'ampliar l'oferta d'habitatge d'ús turístic legal, després també la que no està regulada, ha provocat també que hi hagi aquest excés de volum també de cotxe i que alhora no hagi aportat un benefici directe en els negocis, en els grans negocis del poble, com són els hotels. No sé què n'opinen, si creuen que, com diu el Fede, els habitatges turístics són també una problemàtica pel que fa a les molèsties que se'n puguin derivar de la llau de turistes que hi ha hagut, si és que aquestes cadenes hoteleres, que és veritat, moltes cadenes hoteleres, si tenien 5 hotels, doncs han obert 4, alguns directament no han obert. Home, el que està clar és que amb això dels habitatges d'ús turístic els hotelers estan obligats a complir unes normatives, uns reglaments que són molt exigents i hi ha tota una sèrie d'habitatge d'ús turístic que, per tant, competeix amb els hotelers que han de complir unes reglamentacions, etc. I complir tota una sèrie de requisits que els habitatges d'ús turístic no estan obligats. És competència deslleial? No ho sé. El que sí que està clar és que hi ha moltes noves economies, les economies col·laboratives, els Ubers, els els Globos, els Deliveros, els Airbnbs, etc., que han posat en marxa uns actius, però que a poc s'estan tornant els estan portant cap a la reglamentació. Per exemple, Globos, Deliveros, etc., o Cabifys o Ubers, la justícia està dient que aquella gent són empleats de les plataformes i no autònoms, perquè són falsos autònoms. Això el que provoca és que la inviabilitat d'aquest negoci. El tema dels UTS és algo diferent, però Airbnb, per exemple, ve a ser això, l'explotació d'una habitació, d'un habitatge normal per part d'una plataforma tecnològica. Això no és economia col·laborativa. Hi ha una plataforma tecnològica que explota un actiu que no estava en el mercat. Llavors, jo penso que aquí també hi ha d'haver, sense intentar posar portes al camp, que s'ha de procurar que l'economia es desenvolupi, però sí que és veritat que hi ha certs desgavells que distorsionen el negoci tradicional. Un taxista té un preu taxat i ha de complir amb 300.000 normatives, ha de portar un taxímetre, Ubers, Cabifys, etc., no. Llavors, el que ha de valdre per uns ha de valdre pels altres. I amb els UTS, probablement, i amb això la veritat és que no puc opinar perquè no tinc massa coneixement, però potser hauríem d'anar amb la mateixa línia. Clar, pel que fa al tema dels habitatges turístics, si parlem amb un taxista estarà encantat de la vida, perquè evidentment li surten més carreres. Si parlem amb un supermercat o un restaurant, diria perfecte, perquè no mengen a l'establiment,
doncs venen a menjar al restaurant, llavors hi ha qui diu, ostres, és que probablement a Lloret el que hauríem de fer és pujar preus, perquè llavors vindria un altre tipus de turisme, però llavors parles amb un hoteler i dius, escolti, jo per què haig de pujar preus si porto 2 anys, 8, no m'han donat ni una ajuda i m'han cobrat tots els impostos. Llavors, com es regula aquest voler més qualitat, però quan tens també molta plaça hotelera i venim d'on venim, que és que no hi ha ajudes i portem 2 anys buits. Uf, aquí has obert molts de fronts. Però bueno, en tot cas, el primer, deixa'm dir que segurament el fonamental és la convivència. La convivència que trobem a faltar amb tots els camps dels que hem tocat. És a dir, amb els habitatges turístics és evident que tenen una reglamentació que si fessin complir aniríem diferent, i aquí és l'administració que hauria de ser capaç de fer complir aquesta reglamentació en els habitatges turístics, que segurament han estat tan disseminats els hi fa supercomplicat, però bueno, la realitat és aquesta, amb la qual s'hauran de posar les eines que pertoquin per tal que aquesta convivència i aquests conflictes no existeixin. I aquí doncs el mateix ho hem recordat, la convivència és que hi ha hagut problemes arreu. O sigui, hem estat, fa 2 dies, recordeu que fins fa 2 anys nosaltres érem top 10 a les notícies de successos d'Aldarulls a la nit a l'agost. Aquest any no hem sortit, ens han agafat el relleu Calonges i altres destinacions que no ho haguessin dit mai, que podien tenir aquests problemes. Qui està confinat i segurament haurà de fer servir l'ordinador, en la meva opinió, és en aquest cas ell, o potser primària, cicle superior, no? L'Oriol, en el meu cas, espero i desitjo que els infants de 0-3 no tinguin l'ordinador al davant quan estem confinats, ja que al final hi ha molts i molts estudis que ens fan saber els inconvenients o les deficiències que creen aquest contacte directe o l'abús amb aquestes noves tecnologies, amb edats tan primerenques. Llavors, clar, jo, en el meu cas, sí que pel 0-3, sobretot, nosaltres el que recomanem quan fem aquests confinaments, quan hem tingut algun grup confinat, és que els deixin jugar, necessiten jugar, és el que deia l'Oriol, han de jugar i ho necessiten, no? No cal que li compris ni les millors joguines ni que li posis al YouTube, al final, no? Uns tàpers, unes anelles, uns pots i una miqueta de farina, si cal, i veuràs com el teu fill jugarà molt, no? Llavors, clar, nosaltres, per l'edat que jo visc i que comparteixo en el meu dia a dia, les noves tecnologies no estan gaire despertes. En el cas de secundària i batxillerat? Fa temps que no miro dades de bretxa digital, però no està tenint l'accés a la tecnologia perquè el percentatge de joves que tenen mòbil és molt elevat. Sí que potser ordinador de taula sí que hi ha una certa bretxa. La bretxa digital passarà, jo crec que a futur passarà per una altra cosa, serà de com sàpiga el futur jove defensar-se davant un món digital cada vegada més predominant i en el que haurà de desenvolupar moltes habilitats per poder-se desenvolupar en aquest medi digital, com per exemple veiem tot el tema de saber si la informació que busca a internet, perquè ara això ja l'enciclopèdia l'hem oblidada, ja no serveix per res, i fins i tot l'aprenentatge acumulatiu no serveix perquè qualsevol cosa ho busquen, però tindran l'esperit crític suficient per saber si aquella informació que han trobat és una informació fiable? Veràs, la bretxa digital anirà una mica per aquí. És que volia agafar això perquè tu mateix, Marc, quan ho has formulat, parlaves de bretxa digital segons recursos. Llavors, realment el que estem fent és camuflar una bretxa social i una bretxa de recursos econòmics. O sigui, el confinar la gent a casa i que no tingués ordinador no era una bretxa digital, era una bretxa social. O sigui, el que es quedava confinat sense ordinador era perquè no tenia diners per comprar un ordinador, no perquè no sapigués fer-lo funcionar, perquè segurament a l'institut o a l'escola els mestres els hi fan informàtica i saben com funciona. Llavors jo crec que fem servir malament la paraula, perquè bretxa digital anirà més cap on diu l'Ivan, al final la bretxa digital és el que passa ara amb els nostres avis, que li dones un mòbil d'última generació i no saben fer-lo anar. Això és la bretxa digital i no el que ens trobem amb els confinaments. Sí, jo crec que una oportunitat que ens ha donat aquesta pandèmia, perquè al final hi ha hagut coses dolentes, però una oportunitat ha sigut que a nivell de sistema educatiu s'ha fet un salt
en l'ús de la nova tecnologia, no? Tant mestres, perquè ens hem hagut de reinventar, com alumnat, no? Però sí que una oportunitat d'això que tenim ara és que cal ser conscients que els infants no saben, o infants adolescents, no saben buscar, no saben discriminar, no tenen aquest pensament crític de doncs busco a Google i què trobo i què m'aval i què no m'aval, no? Llavors una oportunitat de cares al futur és això, fer aquest pensament més crític. Jo crec que això es passa als adults, perquè al final vivíem en una societat mercantil que en ple confinament l'aplicació més utilitzada era el Zoom. I per què? Perquè ens la van inculcar. O sigui, no era perquè fos la millor, era perquè era la més accessible, la més fàcil de registrar-te, la més fàcil, i al final, com que és la que et posen gratis i amb safata, doncs és la que hem fet servir tots. Quines coses creieu que han vingut per quedar-se o que s'haurien de modificar del projecte educatiu? Ja m'agradaria parlar de postpandèmia, perquè ja parlar de pandèmia és, ho comentàvem amb l'Ivan abans de començar la pandèmia, doncs que ja és pesat, no? De sempre centralitzar-ho tot al mateix tema, però si haguéssim d'agafar coses, com has comentat, que han passat durant el confinament o... Doncs jo crec que una cosa que ens hem de quedar de la pandèmia és aquest esperit de superació que el canvi educatiu, i ara sí que m'agradaria, el canvi educatiu no només són les escoles i els instituts, són també l'educació no formal com els esplais o pot ser la mateixa televisió, no? Aquest esperit col·lectiu de que havíem de sortir d'una situació i que tots plegats podíem anar cap a un altre lloc que no era en el que estàvem en aquell moment perquè era dolent per tothom, no? Jo crec que això és el que ens ha de quedar després de la pandèmia. Jo també crec que a no viure tan controlats. Semblava que començàvem el curs i que sabíem el que passaria el mes de febrer, de març, d'abril, de maig, i crec que la pandèmia ens ha ensenyat, o si no ho hem après, crec que és una assignatura pendent, que hem de viure el dia a dia, que el dia a dia són 1000 oportunitats d'aprenentatge i que cal aprofitar-ho, no? I que els infants al final, com deia l'Oriol, aprenen de tot, de totes les relacions, de tot el joc, i que no cal tenir la gran programació, sinó saber, no?, que d'una pedreta trobada al terra o d'un camí cap a l'escola o d'una sortida, com deia l'infant, al carrer, poden aprendre 1000 aprenentatges, no? I crec que aquest ha de ser l'aprenentatge de la pandèmia. En el cas dels pares i mares, i en aquest cas formant part de l'Associació de Familiars d'Alumnes del Pere Torrent. Que nosaltres, el Mico i l'Ivan també, com a repte vam intentar donar recursos a tots els nens, l'Ajuntament i tothom va comprar ordinadors, però l'AFA també vam arribar als que no arribava a l'Ajuntament, ni la Generalitat, ni altres organismes, però sí, al final el que volem és això, que els nens superin, que els nens donar-los eines perquè puguin anar creixent com a persones. Jo crec que el que em quedo del confinament i del Covid i tot això és això, una mica que el nen no és com l'educació d'abans, que estudiàvem una cosa de per vida, sinó que ara cada cop més ens estem veient que en xarxa, que en qualsevol lloc podem aprendre alguna cosa i reinventar-nos. És molt fàcil parlar de Lloret. És un tòpic, no? Fixeu-vos que la gent, quan ha de fer una crítica o ha d'esmentar alguna història, no parla mai de qualsevol localitat de la Costa Brava, és a dir, sempre és Lloret. És a dir, per lo bo i per lo dolent, no? Per tant, jo me vull agafar la part positiva que té, el resó, que al final acaba tinguent Lloret, no? Com deia aquell, diu, hablen de mi, diu, aunque sea mal. Per tant, bé, busquem-li la part positiva. Escolta, el senyor Broc, gràcies per esmentar-nos, no? I per bé, si Lloret és un centre de desintoxicació, doncs escolta, benvingut. I si és un centre d'intoxicació, benvingut sigui també. Per tant, tothom vindrà en funció del que necessiti, no? Si es vol intoxicar, vindrà, i si es vol desintoxicar, poder no vindrà, però acabarà vinguent per intoxicar-se una altra vegada. Moltíssim turisme de proximitat, a més que ha vingut. Sí, al fil del que deia en Joan és ben cert, jo me'n recordo fa uns anys, també un altre periodista, a vegades diem periodistes o a vegades diem el que sigui, el senyor González, feia un programa que també, malauradament, va fer un programa on deia o demanava als seus... La Via Làctea, sí, crec que sí, que votessin el poble més lleig de Catalunya. I ell, fent la gracieta, va dir, començo jo, Lloret de Mar. Després de molts anys, ens vam enterar que aquest senyor, per raons que siguin, es veu que potser va tindre alguna afer o alguna història o alguna cosa, i també es va tindre que retractar, perquè és el que diem, és el tòpic, és lo fàcil, vull dir, a vegades
ja per sistema en qualsevol, quan escoltes RAC1 o La Vanguardia o tal, sempre allò de Lloret, o sents en el programa de qualsevol, vull dir, no parlen de Sitges o no parlen de Calafell o de Tordera, no, el Lloret ja és... I és ben cert que som marca global, Lloret, jo que gairebé puc dir que he estat en moltes parts del món i he donat moltes voltes, el nom de Lloret està per lo bo i per lo dolent. Però Lloret ho coneix tothom. Com deia ell, que parlin bé, que parlin malament. Però Lloret, si nosaltres tenim 3-4 milions de pernoctacions anuals durant X anys, durant 70 o 80 anys que vivim del turisme, quanta gent ens coneix al món? Moltíssima gent, moltíssima. Hem de viure amb això per lo bo i per lo dolent. A més, en una temporada que sí que potser els hotels s'han ressentit més, però el que són bars i restaurants, gràcies a aquest turisme de proximitat, han pogut aguantar el cop. És així? Com ha anat la temporada? Com diríem que ha anat? No, aquesta temporada no ha anat gens malament i com tu molt ben dius, ha sigut molt diferent, tema Covid, l'aforament i tot això, aquestes coses que ens han fet fer, però el tema del turisme, el no tenir el turisme que teníem sempre estranger, hem tingut el turisme nacional, català, i això crec que ha sigut molt bo, perquè a part que molts no ens coneixien, venen, passen el dia a Lloret, coneixen Lloret, molts es queden encantats i llavors a part et coneixen i poden repetir al llarg de l'any. Personalment crec que Lloret té un problema en poder oferir llocs de feina qualificat a una població bastant elevada com som. Sense anar més lluny, per exposar el meu cas particular, vull dir, jo alguna vegada m'he plantejat de deixar la feina en la que estic ara i fer un impàs treballant a l'hostaleria mentre trobes una altra cosa per no deixar de tenir ingressos, i amb la pandèmia es va bloquejar. Menys mal que no ho he fet, en el sentit que és un poble en el que a vegades costa una mica trobar feina qualificada, per així dir-ho. És el que penso. Crec que ens trobem en una de les generacions més sobrequalificades que hi ha. Som la generació més formada fins ara, amb unes feines... He vist uns joves molt optimistes, molt treballadors, com sempre aquí a Lloret, amb ganes de treballar i tirar el poble endavant, però realment ens trobem un problema de feines precàries, amb una temporalitat molt alta, amb una sobrequalificació, i que realment s'ha d'incidir. Em sembla que les últimes xifres reflexaven que Espanya era el país amb més atur juvenil d'Europa, un 40%. Aquí a Lloret segurament a l'estiu ens trobem que aquest atur baixa moltíssim, però durant l'any els joves tenen problemes en trobar feina. Les xifres de l'atur ballen bastant perquè les fan ballar també una mica el seu interès. No sé com ho veuen els alumnes quan els hi planteges... Perquè sí que és cert que feina n'hi ha, però com molt bé heu dit, a vegades són feines que el sou realment no els motiva. I això a vegades crea poder aquesta frustració amb imatges com hem vist recentment d'aquesta setmana. Els joves, els alumnes, tenen una mica clar cap on volen anar? En el meu cas, els meus alumnes encara són bastant joves per poder decidir, però sí que parlo amb exalumnes que són més grans i tot i que estan motivats i t'expliquen he trobat una feina, aquest estiu estaré de cambrer, hi ha manca d'oportunitats, perquè per molt que vulguin treballar, arriben allà, és veritat que l'experiència que tenen és nul·la o mínima i llavors no confien en ells. Llavors els hi costa i es decepcionen, doncs ja no vull estudiar això, però també hi ha altres alumnes que m'he trobat, aquest estiu he estat treballant a la platja, m'ha encantat, vull estudiar un cicle superior de mariner, i ho faré. També els hi ajuda, però estan bastant perduts. Jo crec que és molt complicat amb 17-18 anys decidir què vols ser. És que no ho sé, pots canviar. Conec molts casos que amb 30 canvies de doncs ja no vull ser això i vull I no passa res. No passa res. Les carreres se'n tornen més flexibles, vull dir, això també és un punt positiu. A mi també m'agradaria destacar el tema que ha dit la darrera noia sobre el tema de la qualitat de vida, que també ho has apuntat quan ens has donat pas. A veure, és cert que a la millor Lloret tens una millor qualitat de vida en el sentit que tens un capital social més proper, una vivenda més assequible que, per exemple, una ciutat com Barcelona. Però Lloret tampoc és una panacea en aquest sentit. Vull dir, el mercat de la vivenda a Lloret no és dels més assequibles de Catalunya, precisament.
Jo conec molta gent de Lloret que té dificultats amb 30 anys i un treball estable per accedir de forma autònoma i sols o soles a una vivenda de lloguer. És que els lloguers es disparen per l'explotació que hi ha, de l'especulació, turística, perquè en temporada els pisos es lloguen per un preu i llavors a l'hivern et diuen 6 mesos. Clar, qualsevol que faci l'exercici d'entrar als principals portals, sigui Habitacle, Idealista, i posi alquiler Lloret de Mar sense cap filtre, es trobaran 40 vivendes disponibles. Llavors els pares diuen hipoteca, que sortirà més a compte. Dius, escolta, quin banc vols que em donin hipoteca si acabo de sortir de la carrera? Em demanen 5 anys d'experiència i no... Sí, estic absolutament d'acord. L'emancipació està pel terra. Menys de 2 de cada 10 joves es poden emancipar i trobar una llar on crear un projecte de vida autònoma. Per tant, i com bé ha dit, aquí a Lloret tenim el problema sobreafegit de l'especulació turística durant l'estiu, que molts propietaris prefereixen llogar-lo per temporada i després durant l'hivern tenir-los buits, que finalment el que això fa té un impacte molt negatiu en el poble durant tota l'altra temporada, que hi viu molta gent. I si tens parella encara pots trobar un pis en condicions, però jo m'he vist amb el cas de buscar un apartament, un pis petit, i és impossible trobar res en condicions i encara que tinguis un sou que dius, és que hauré d'estar hipotecada sense tenir una hipoteca durant un temps perquè no hi ha res en condicions, tot molt petit, molt antic. Per què? Per el que comentaven, perquè s'aprofiten i a l'estiu el llogo per una setmana a 4 que venen que no els importa com estigui el pis i que guanyo més calés que tenir-ho durant tot un any. Sense parlar de les dificultats en l'accés i en l'estigma que reben els joves a l'obtenir un habitatge. És a dir, primer hi ha els límits de tenir que pagar una fiança i tots aquests, però després que els propietaris, molts d'ells, prefereixen un perfil més familiar i a la que li dius que hi ha 2 companyes que es volen emancipar i anar a viure juntes, ostres, els joves no, perquè clar, és que estem buscant un perfil més familiar. Em sembla una forma d'estigmatització del col·lectiu que se n'ha de parlar. L'alcalde de Bilbao fa un d'aquests dies ho va dir perfectament, diu, és que jo crec que ell personalment considerava que més policies no ajudarien precisament en aquest sentit, perquè per molt que fiquis 100 policies més, al final quan tens aquestes concentracions tan grans, ara hem vist córrer dos urbans perseguits, però clar, vull dir, probablement si la imatge hagués estat brigades mòbils dels Mossos entrant amb equip antidisturbi, probablement no haguessin hagut de sortir corrents. Fa poc a les festes de Sants el parc de l'Espai Industrial es va haver de dissoldre amb brigada mòbil. Vull dir que és cert, vull dir que potser hi ha una sensació de que es rebel·len contra la policia, però no és res que en un context de consum excessiu d'alcohol no són imatges que en qualsevol context de consum excessiu d'alcohol no podem veure. Creieu que s'ha de treballar amb la gestió emocional dels joves per poder, ja no prevenir, perquè són casos aïllats el que hem vist en aquestes imatges, però sí que en moments com el que estem vivint ara mateix, en moments on les oportunitats es veuen frustrades, on tenen dificultats econòmiques, no hi ha igualtat d'oportunitats, hem parlat de l'emancipació al principi, de la precarietat laboral, des de l'administració, Isaac, i en el teu cas, que vens d'aquest ram, es treballa suficient per ajudar emocionalment els joves o realment no? S'està començant, està en un procés embrionari. Realment el procés de la pandèmia ha posat en el centre no només la salut física, la integritat física, sinó la salut mental i emocional de tots els col·lectius, de tota la població en general, i veiem com, a causa de tots aquests factors que has anomenat, la fatiga, el trencament d'expectatives, el trencament de relacions interpersonals, la precarietat, fa que els joves pateixin especialment aquest desgast mental i emocional i ens trobem que, com bé has dit, els trastorns i el malestar emocional i mental estan augmentant, estan a l'alça, tenim el sistema sanitari de salut mental col·lapsat i veiem com, si no comencem a destinar-hi recursos, això no s'aturarà. A sobre, això està lligat en un estigma i amb tots els tabús que rodegen l'àmbit de la salut mental
no d'ara, sinó des de fa molt de temps, i crec que hi ha una conscienciació i s'està fent tota una feina general per part de l'administració pública, però també de títol individual, en la que s'està trencant amb aquest estigma i amb aquests mites. Què n'opineu vosaltres? Creieu que crec... seria més necessari, i ara només per part de l'administració o el servei públic, que en parlarem, que ampliarem aquest punt, sinó també de cares al mateix jove, que no sigui un tabú pel jove, és a dir, que poder s'inverteixi menys temps en xarxes socials i s'inverteixi més temps en construcció personal o cultiu personal o... Bueno, les xarxes socials jo crec que en aquest cas poden ajudar perquè tenen a la mà els seus ídols, que molts estan començant a dir vaig al psicòleg, pateixo fa poc aquesta olímpica que va decidir em retiro perquè mentalment no puc i estic lesionada mentalment. Tot això no ho sabríem si unes xarxes socials, i són persones que en aquest cas les xarxes poden ajudar. Jo crec que és més que s'ha d'intentar educar a com gestionar els teus sentiments. Sí que hi ha assignatures optatives o complementàries a les escoles, però no ajuden molts nens ploren i no te saben explicar què és el que tenen. I ja no nens de 10 anys, sinó adolescents que tenen ràbia, o molts dels casos que hem vist aquí dels delictes venen per un rerefons que no saben com explicar i com gestionar. També és cert que la gestió tampoc és molt senzilla o molt automàtica. Vull dir, estem parlant d'un problema que el que poden tenir els joves a nivell emocional a causa dels efectes de la fatiga pandèmica aquests 2 anys, que encara no s'han mostrat tots els seus efectes. Vull dir, potser estem intentant intervenir en un problema que encara s'està gestant i que encara s'està desenvolupant. És una cosa que jo personalment desconec, però no sé fins a quin punt és del tot efectiu intervenir un problema, intervenir sempre, però com es pot intervenir un problema que encara s'està generant. Vull dir que els seus efectes potser es veuran d'aquí 2 o 3 anys. Tota tecnologia és benvinguda, tant siguin càmeres com altres eines que es puguin fer servir, però quan parlem de delictes, de seguretat, parlant concretament de delictes, hem de tenir en compte que hi ha gent que el seu modus vivendi i la seva manera de guanyar-se la vida és delinquint, amb la qual cosa, efectivament, on hi ha càmeres no és on delinquiran i ells estaran atents a si hi ha una patrulla uniformada per no fer absolutament cap delicte perquè ells es dediquen a això. És a dir, igual que la policia es dedica a perseguir infraccions administratives i delictes, aquesta gent es dediquen justament a fer els delictes quan no hi és la policia. Aleshores, les càmeres allà on hi siguin, normalment reduirà molt tots els delictes que puguin haver-hi, no pot ser reunions de persones que no estiguin fent absolutament res. Parlant amb bastants coneguts i algun amic policia, diuen que es troben en situacions que un delinqüent pot arribar a reincidir 25 vegades. Correcte. I aquest delinqüent, doncs... 25 no, Tampoc ens passem 25. Diu que s'han trobat casos de la reincidència d'un mateix delicte, d'una mateixa persona, i que a aquesta persona no li passa res. I que llavors a vegades s'utilitzen efectius amb aquella mateixa persona quan es podrien utilitzar efectius en diferents àrees determinades. Això és així? És i no és, 25 no. 25 no. Sí que és cert que hi ha delinqüents reincidents, però jo m'he trobat al llarg del temps un parell o 3 que me van tocar el 94 quan vaig començar i el 2003 o el 2006 vaig haver de fer una altra assistència. I quan mires, veus que hi ha estat a la presó, que es dedicava a robar, a cometre robatoris, no furs, robatoris, i durant una temporada havia estat a la presó, però com que era el seu modus vivendi, no sabia fer altra cosa, sortia a delinquir, com que ja tenia els antecedents cancel·lats, doncs no passava res, però la tercera tornava a estar dins. Llavors, jo crec que... El fet és que anteriorment amb el Codi Penal de l'any 95, tot el que no superava els 300 euros era considerat com una falta penal. A partir de la reforma que va haver el 2015, tot el que eren les faltes penals van quedar eliminades i són delictes lleus.
Per això, anteriorment, al 2015, qualsevol persona que sostragués un objecte sense violència, sense força, doncs eren faltes penals que realment no comportaven una pena de presó. Et posaven una multa. Els delinqüents això ho sabien i s'aprofitaven d'aquest tapat d'escletxa del sistema. A partir del 2015, amb la reforma del Codi Penal, tot el que són les faltes penals van quedar eliminades i ara són delictes lleus. Que aquí sí que la incidència, al ser ja un delicte, sí que acumula pena de presó. Clar, però aquest delicte lleu, perquè potser no són 25, però potser sí que són 15. Aquest delicte lleu no s'atura el que és l'administració, és a dir, quan una patrulla d'agents troben un delinqüent habitual que fa un delicte lleu i que l'han de parar, han d'omplir la paperassa. Aquesta paperassa probablement ha d'arribar al jutjat. És que la feina en si, vosaltres m'ho direu, però la feina en si que fa la policia per un delicte lleu o per un de greu és la mateixa. L'atestat, els testimonis, ho han de picar tot, sigui un delicte menys lleu que un delicte lleu. Llavors la feina és la mateixa. Aquesta moció es va presentar a nivell de diferents ajuntaments on hi ha presència dels comuns i òbviament és per fer pressió i per mirar que es millorin els serveis. Ho hem vist, l'exemple és clar, diferents perfils de gent, des de gent d'una edat més avançada fins a gent jove que es queixa d'aquesta manca de servei. És un problema real que... És una veu a la gent. Les grans entitats sembla que li donen l'esquena, sembla no, li estan donant l'esquena. De fet, tu mateix ho comentaves, Marc, que no hi ha manera de rebre un feedback per part de cap comunicació per part dels bancs. Doncs bé, al final el que tindrà que fer la gent serà llançar-se al carrer i queixar-se davant dels bancs, no quedarà un altre, és el que estan buscant. Recordem, si ho veieu, una de les comissions bancàries abusives més freqüents. Hi ha la comissió de manteniment per hipoteca o dipòsits, és a dir, quan obres una compte corrent i ja directament et cobren comissió per un préstec que ja estàs pagant un interès. Hi ha la comissió per descobert, per gastos de gestió injustificats, per comunicacions, que és molt freqüent, que s'envia una domiciliació, un correu a casa que no vols perquè ja pot anar digital i et segueixen cobrant. I és allò que continues dient, escolta, no m'envieu més cartes i les segueixes rebent. Hi ha la comissió per reclamació d'impagament, que això normalment els bancs el que fan és subcontraten empreses perquè et persegueixin, però aquestes empreses ja tenen un sobrecost molt gran, llavors l'estan imputant d'alguna manera al consumidor. Hi ha comissió per manteniment de targeta, que és un altre gasto que no s'entén, perquè si tens una targeta se suposa que ja t'estan cobrant per cada transacció. Hi ha comissió per ingrés en efectiu a un tercer, que això passa sovint, vols fer una transferència o vols fer un ingrés perquè l'has de fer per pagar una i et cobren, a més amb un horari limitat. Comissió per retirada d'efectiu, comissió sobre retrasos en les quotes de préstecs. Això són, diguéssim, les comissions, les principals i més abusives que es troben a molts ciutadans. I aquí jo vull fer un incís. Això és el Robin Hood a l'inrevés. Quan tens més diner, que és quan menys t'hauria d'importar rebre aquestes comissions, és quan menys comissions reps. O sigui, jo no sóc milionari, però jo sóc capaç de negociar amb el meu gestor, amb el meu assessor de banc, i jo negocio i les meves condicions amb el banc enfront de les condicions d'algú que estigui pitjor econòmicament que jo, són molt diferents. Certament, és injust, i poso el meu exemple, és injust, no pot ser que jo pugui negociar no tenir comissions a la meva targeta de crèdit perquè l'utilitzo molt i una pobra persona que no pot anar al banc a treure diners i té que utilitzar la seva targeta de crèdit perquè no pot pagar, perquè no té efectiu i no pagarà fins a de 30 euros al trimestre, 10 euros al mes. És el Robin Hood al revés, completament. És a dir, el que té una estabilitat econòmica és més fàcil que li treguin la i el que no té ingressos o recursos i quan més ho necessita directament ja no volen ni parlar. És que, jo soc privilegiada
perquè jo tinc la meva nòmina cada mes, no? I puc anar envalentonada, per dir-ho d'alguna manera, a reclamar els meus drets, no? I un és que no cobrar una... A mi no em cobren, per exemple, la comissió de la targeta. Llavors, clar, dius, ostres, jo puc assumir, per dir-ho, d'alguna manera, i una persona que no ho pot assumir, o si pot assumir-ho aquells 10 euros o els 30 trimestrals, el que sigui, per ella suposa poder comprar de cada setmana, o un plat de, no sé, o pasta o el que cal, filles, no? Llavors, clar, és com que estem de vegades en una situació privilegiada i ens pot allunyar d'aquesta realitat, inclús que jo darrerament m'estic trobant amb moltes persones que és que no poden ni obrir número de compte al banc. Per què això? Perquè has de tenir ingressos de X diners. Has d'ingressar cada mes 700 euros, depèn de l'entitat bancària, però te diuen que si no tens un ingrés cada mes, allà, més, que giris rebuts i tal, no t'obren un compte. I jo m'estic trobant amb persones, i cada vegada més, i les companyes d'altres càritas de la diòcesi també s'ho estan... Hi ha persones on estem tramitant ajudes, les ajudem i no poden... Els diuen que no, directament. Llavors, clar, està publicat al BOE, tot això, no? I llavors, clar, però això ho busco jo. Llavors és quan et ofereixen comissions i llavors tens un problema. Llavors, clar, és com el peix que... Llavors no tinc un número de compte perquè, clar, si m'han de cobrar jo no puc, i hi ha gent que no té número de compte. Tenim un cas molt curiós que també... Jo espero que sigui una cosa d'uns quants mesos. Espero realment que per la propera temporada el funcionament sigui normal perquè requereix més personal d'aquesta manera, amb menys aforament. Vull dir, estem treballant però amb les mans lligades d'alguna manera. No és totalment com treballaríem. Estem limitats i és un problema. T'obliga a contractar més gent, no? T'obliga a contractar més gent. Altre cop penso que, no parlo per al sector, però penso no és l'espírit d'una discoteca que tinguis que donar les teves dades mèdiques per entrar, que tinguis que estar dintre encorsetat perquè si no em fan fora si em baixo la mascareta i no estic bevent. Vull dir, les discoteques són un espai d'oci, d'oblidar-te dels teus problemes i no... Es pot perdre això i la gent acabarà preferint me'n vaig a casa d'un amic perquè faig el que em dóna la gana i perquè haig de fer aquesta cua i m'han de controlar si em vacuno o no, saps? Penso que... I llavors hi ha el ball amb mascareta. Creieu que és viable, ballar amb mascareta? La gent no compleix. És molt difícil de controlar. És que tindríem que tindre una seguretat per persona, perquè tu a la persona li crides l'atenció, te diu, vale, sí, et gires i ja està la seva altre cop. És molt difícil, ho intentem, però hi ha coses que s'escapen de les nostres mans. I més amb 2 copes. Clar. No, clar, la responsabilitat ha de recaure sobre l'individu. El local, evidentment, que ha de donar les pautes i tot plegat, però entrem una mica amb la mateixa dinàmica de com pots controlar tot això, des de tot, a més que... Assumint tu els sobrecostos que et... Però a part de sobrecostos, que tens problemes perquè si ve una inspecció, perquè este senyor està així, està assà, és a dir, que no pots donar compliment. O sigui, treuen normativa a la qual l'empresari no podrà donar compliment, tal qual. Perquè el que diem, la gent està en un lloc que vol d'esbarjo, que vol disfrutar, que és, doncs, bueno, que coneixem de desfase, no? A passar-t'ho bé, pam, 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 desinhibir-te i has d'estar allà amb la mascareta,
Però és que a més, si diguéssim tot amb mascareta, vale, però no. Si estàs a la barra, llavors pots treure la mascareta i pots estar bevent a la barra, però 2 metres més enllà que estàs a la pista no pots beure. Sembla un laberint, això. I llavors, clar, llavors això és una Sembla una gincana, no? Saps què vull dir? Sí. I a part, tornem al mateix, els ciutadans, quan ens donen normatives que no observem, que no tenen una lògica, ens costa complir-les. A més, en un país on ningú posa l'intermitent, per tant... Crec que molta gent no estava preparada. Vull dir, va haver-hi tanta eufòria continguda i que podia sortir que realment a les 4 de la matinada veies la gent en un estat que abans veies a les 6 del matí. A les 4 de la matinada deies, ui, ja estàs per anar a dormir i quedaven 2 hores encara de festa. Però, bueno, la gent també s'habituarà ràpid a aquest horari, com sempre s'ha fet, inclús com va passar quan l'horari era més d'hora i la gent també es va acostumar i potser acabaves a casa ja a les 3 i tal, però bé. Antoni, els amics que has pogut parlar amb ells, els que hagin, no sé, em sembla que treballes a Barcelona, has pogut parlar si han sortit per allà, com ho han viscut, han passat fotos... De fet, traient el tema que dèiem abans de Madrid, tinc amics que s'han anat a Madrid per poder sortir de festa quan aquí estava tot tancat. Això ja és nivell... Sí, no, vull dir, les ganes al final, com dius tu, les ganes hi són, hi ha un moment d'eufòria que tothom té ganes de sortir i no els pots frenar. Però sí, tinc amics que han sortit, hi ha de tot. Hi ha discoteques per allà a Barcelona que la gent passa olímpicament de tot. De fet, fa 2 setmanes vam estar a un bar musical, entenc, perquè discoteca no era, que vam entrar amb mascareta i tothom, o sigui, els raros érem nosaltres. No hi havia ningú que portés mascareta allà dintre. Llavors, cadascú ho porta diferent. Sí. Després, si no, castiguen el sector. No sé per què, l'oci nocturn sempre és el més castigat. Sempre passa alguna cosa a l'oci nocturn, pam, criminalitzat. Sí, però mira, una de les coses bones, si és que hi ha alguna, de tota aquesta pandèmia ha sigut adonar-se'n que realment l'oci nocturn no era el culpable de tots els mals, com fins al 2019, excepte del canvi climàtic, la resta de coses que podien passar al municipi eren conseqüència de l'oci nocturn, el tipus de turista que venia, en fi, tot. Nosaltres, com a oci nocturn, ja dèiem que això no era així, perquè nosaltres ens adonem que els clients que tenim són els clients que venen als diferents allotjaments, etc. La qüestió és que hem vist que fem una labor social, és a dir, mentre estan als nostres locals, nosaltres tenim una seguretat allà dintre, etc., es porta d'una manera professional i la gent es diverteix, passa les hores i tal, i realment ajudem a que les forces de l'ordre públic tinguin menys feina després, la gent ja s'hagi esvergit, doncs es torni cap a casa. Sempre hi ha puntualment problemes, però problemes estan aquí, a Lloret de Mar, a Barcelona, a tot arreu, perquè també hem de recordar que Lloret de Mar era sempre portada als diaris al mes d'agost, que ja sabem que tampoc hi ha gaire notícia, perquè havia passat això o allò i tal. I ara ja veiem que els joves són joves a Barcelona, a Caldes de Malavella, a Calella de Palafrugell i que baixi la cosa. Dels síndics locals a Catalunya som 42, només, som 42, dels 900 i escaig de pobles de Catalunya, només som 42 síndics. És una figura que el que intenta i el que fa és ajudar el ciutadà davant l'administració local. Quan un ciutadà té problemes amb l'administració, bé perquè no li contesti en alguna instància, bé perquè hagi de fer alguna reclamació, o bé perquè no se sent ben atès, doncs pot venir al síndic i denunciar el cas. La figura del síndic és una figura gratuïta, que la posa l'administració, però a més és confidencial. O sigui, el que va al síndic es queda al síndic. A menys que tu reclamis alguna cosa en nom i cognom, que lògicament quan jo m'haig de dirigir a l'administració sí que he de dir a la persona que es queixa per alguna multa de trànsit, per alguns sorolls, per algunes obres que no veu bé, per aquest tipus de coses. Per tant, la figura del síndic defensa el ciutadà davant de l'administració i també pot fer actuacions d'ofici. O sigui, qualsevol cosa que cregui oportú per millorar dintre d'un ordre, perquè el síndic no té poder executiu, pot recomanar. O sigui, les funcions del síndic acaben sempre amb una recomanació. Si la mediació no ha sigut bona amb l'administració,
Jo recomano el que cregui oportú en cada cas. Intento fer molt pocs escrits perquè l'administració és lenta, l'administració costa molt que contestin, i procuro molt més mediar. El problema que té el ciutadà, anar amb el tècnic corresponent, amb el departament corresponent i mirar a veure quina solució s'hi pot trobar. Sé que administrativament això no és gaire correcte, però a mi em funciona molt bé. Tinc la sort que tota la gent que treballa a l'Ajuntament realment sempre m'ha respost i m'ha ajudat, però a l'hora que has d'escriure qualsevol recomanació a un polític determinat, costa més, perquè ells també t'hagin de contestar per escrit. I realment la mediació és bàsica per intentar resoldre aquests petits problemes que davant d'una administració el ciutadà veu l'administració com un gegant i moltes vegades desconeix el funcionament de la pròpia administració. L'Intic ja té un PECA escrit, que és un pla especial del casc antic, que simplement revisat i seguit una mica fil per randa de tot el que ja està treballat, es podien fer uns grans canvis en el nucli antic. Però sembla que és com molt difícil, sembla com un gran meló que no hi ha cap administració que s'atreveixi realment a prendre-la seriosament. Llavors, he vist, vam estar veient problemes, o sigui, una sèrie de problemes que existien fa 30 anys quan es va fer la primera associació del nucli antic. Quins serien aquests problemes? Principalment hi ha temes de soroll i incivisme, que ara s'han agreujat amb tot el tema dels ocupes. Això era una mort anunciada, ja fa anys que hi ha una degradació en algunes cases del nucli antic. Carrers que havien sigut emblemàtics a Lloret de Mar, com el carrer del Carme. Sí, i el carrer de la Vila era el carrer principal de Lloret. Ho era, i ara tira la meitat del carrer de la Vila i si tires cap a Vall de Venècia et trobes, especialment a l'hivern, amb multitud de cases tancades, amb un tipus de comerç estacional que a més és repetitiu, i a més de tot això hi ha hagut altres problemes que s'han anat repetint i sobretot també tema de façanes, tema de cases que s'estan caient. Tot això és molt important que es revisi i jo vaig fer com un escrit ara farà 3 dies. Sí, el tinc. A la revista Lloret Gaceta, sí. Els companys de Lloret Gaceta. Molt bé. En aquest escrit parles d'adequació de ròtols publicitaris, que ja està a l'ordenança. Parles també de la millora de condicions higièniques sanitàries i d'aïllament acústic de bars i similars. També de restauració, arreglament de façanes, substitució d'aigua de dipòsit per aigua de ret directa i ordenació i reubicació d'aparells d'aires acondicionats i també de la línia elèctrica, perquè veiem molts carrers que els cables pengen, però és que això sembla una lluita... És flagrant. O sigui, l'administració diu que no poden fer res contra les grans empreses. I jo penso, quin tipus d'administració local que no tingui ni la força de demanar a aquest tipus d'empreses que puguin soterrar una sèrie de cablejat, és que estem parlant de la zona que turísticament és més important de Lloret, perquè el turisme està passejant pel nucli antic. I quan veus això, que és tercermundista, penses, no ho sé, com... Llavors la proposta era, d'alguna manera, que hi hagués com un pla director, tipus com per exemple va haver-hi a Barcelona, el Barcelona Posa't Guapa, que podria ser un projecte no municipal gestionat des de fora de la municipalitat, però evidentment que necessitaria de l'acord de tots els partits polítics. És una idea, això, jo parlo d'una idea, però que és una idea que podia ser molt interessant. A Barcelona va funcionar. Es van arribar a arreglar 1/3 de les cases de Barcelona en aquest projecte. Diverses vegades fan servir a els nens, a la canalla, perquè a veure si nosaltres els gravem o els insultem, per d'allò. De fet, ja han fet servir una vegada a la canalla
perquè segons ell, la meva parella es baixava els pantalons, feia exhibicionisme, es treia el pene, es tocava els testículos, i això... Que era com una contradenúncia inventada? Sí, bueno, això va arribar amb un judici ràpid d'avui per demà. Arriba la policia, diu que tenim una denúncia perquè la meva Juan Amílgam, el meu company, feia exhibicionisme i es tocava a la canalla. I un judici ràpid, el jutjat de guàrdia ràpidament l'endemà. Anàvem espantadíssim, perquè clar, impensable nosaltres fer coses d'aquestes. Nosaltres portem 18 anys casats, 20 anys de relació i fem una vida com tothom, una vida normal, treballem, sortim a comprar i el que fa. Arribem al jutjat de guàrdia, tot el matí també, de les 9 fins a les 5 de la tarda, i clar, es van presentar 3 testimonis de la família. Va entrar un, va dir una versió, va arribar l'altre, una altra versió, i va arribar el tercer, una altra versió. I clar, el jutge va veure que això no quadrava ni amb res. Va veure que era una denúncia falsa amb tota la regla. La llàstima, la pena d'això també és quan involucres els infants. Jo no sé com es pot educar, entenc que ja s'educa a les escoles, però faltaria encara poder canviar el sistema per tal que l'educació en diversitat sexual fos més, poder conscienciar els pares o en el cas dels infants, en el teu cas particular com a psicòloga, t'hi trobes en situacions on els infants es fan preguntes que poder no les farien a classe o a casa, però que te les fan a tu? Sí, bueno, a veure, sí que és cert, com deia ella, que ara ja cada vegada hi ha més consciència per part de les famílies i ja no es necessita tant amagar-se o tirar d'internet per fer certes preguntes, però sí que és cert que hi ha nanos que comencen a descobrir-se, a tenir inquietuds i que a vegades se senten més còmodes confiant-ho a títol personal amb mi, llavors ho parlem, però m'he trobat més en casos de nens que tenen una mica clar per on volen anar o què volen descobrir d'ells mateixos i a vegades me pregunten com ho enfoco a casa? Com ho parlo? Jo dic, igual que m'ho estàs explicant a mi, amb tota la naturalitat, amb tota la confiança, els teus pares t'estimen per sobre de tot i no has de tenir cap mena de por. Una mica per aquí. Amb quines edats normalment es poden arribar a trobar? Jo, en els casos que m'he trobat, ja eren nens adolescents, nens que entraven en l'ESO, sí. Perquè en aquests casos, per part de l'escola, reben algun tipus de suport? M'imagino que xerrades sobre sexualitat en reben, però en concret de diversitat sexual se n'haurien de fer més? Com es podria arribar a reeducar els infants per tal que no hi hagin avui dia aquests casos d'homofòbia o que per almenys, quan es fessin adults, si reben aquest discurs tan agressiu, directament l'anul·lessin? A veure, les escoles tenen departaments d'orientació i són departaments que fan molta feina, però com a tot sempre falten recursos. Les hores són escasses, estan inundats de feina que els sobrepassa i sovint no tenen aquestes hores de despatx on t'ho puguin parlar. I jo sempre penso que hauria de ser una assignatura, de la mateixa manera que hi ha l'assignatura de català, castellà, matemàtiques, que sí, que són importants, també hauria d'haver-hi una assignatura obligatòria que fos civisme, ètica, on es parlessin d'aquests temes i on es comencés a educar els nens des de P3, no només en aquests aspectes, des de pantalles, educació emocional, intel·ligència emocional, tot aquest tema que ara sí comença a parlar-se una mica però molt per sobre. Allò que no sigui com allò que diuen a casa, no, de esto no hablamos, sí hablamos, perquè pot arribar a ser un problema en un futur, ja no només un problema d'orientació sexual, sinó pot afectar a nivell psicològic, a nivell emocional, a nivell de l'interrelació amb els altres. Irene, anaves a dir, estaves comentant. Res, sí, estic molt d'acord, o sigui, a nivell, el sistema educatiu no està res modernitzat, per dir-ho així, o sigui, hauríem de retocar moltíssims aspectes, i el primer seria aquest, ficar una assignatura, o sigui, és que almenys 2 hores a la setmana dedicades a tractar de tots els temes i un espai segur on els mateixos adolescents puguin, ja, si no tenen les inquietuds i preguntar-ho, començar-se a qüestionar, adolescents i nens, o sigui, parlo de totes les edats, perquè sí, et poden venir a fer xerrades a l'institut, perquè a l'escola jo ni me'n recordo,
i és molt interessant que et vinguin a fer xerrades, però al final sempre acaben parlant les mateixes persones, que són les que més interacció tenen a la classe. La resta, millor és que ni escolten. O sigui, xerrades així de passada al final són molt necessàries i s'han de continuar fent, però no hi ha després un treball darrere, i és això, els departaments d'orientació estan superbé i fan un treball molt important, però és que estan saturats. Jo vaig fer pràctiques a l'institut i és que eren 4 psicòlegs i psicòlogues i 2 integradores que estaven fent pràctiques i no tiràvem, o sigui, perquè no és només aquest tema, o sigui, hi ha moltíssima problemàtica també als instituts i considero que és superimportant. I és un tema que al final és la base, perquè arrel d'aquí, o sigui, educant des de la base, des que són petits els nens, si de casa poden tenir alguns la contra, però si estàs educant i com tenen aquesta base correcta o almenys no que ells puguin triar si és correcte o no, que tinguin totes les opcions, no que sigui només el que els pares et diuen. Li donaré a vostè primer i... A vostè no, a mi. A tu, i quan toqui el pito deixaràs anar el globo. Si el globo xiula, un cop has pensat el desig, serà realitzat. Vale? Vinga, som-hi. Perdó, quin desig? Alcalde de Lloret? Alcalde de Lloret? No em puc dir, només pensar-lo. Bueno, ja ho veieu, estem inflant aquí un globus de festa major, l'actor Nano Ferrari ja el té inflat, aviam. Aguanta aquí que no se'n vagi l'aire amb una mà i amb l'altra mà l'apuntes cap allà. L'apunto cap allà. Sí, vale. Quan toqui el pit el deixes anar, eh? No, encara no. No, apunto. I ara què he de fer? Un desig o com va la cosa? El desig l'ha de pensar, però no l'has de dir. No l'ha de dir, l'ha de pensar. Si el globo xiula, se'n va xiulant, aquest desig serà realitzat. Vale, d'acord? Preparat? 1, 2... Yeah, de bo! Molt bé, vinga, el següent. I a sobre s'ha quedat allà dalt. Ja ho veieu, estem inflant globus de festa major per demanar un desig, oi? Ara qui li toca? A l'Anna. Aguanta aquí que no se'n Cuidado, vagi l'Anna, l'aire. que l'Anna no pot tocar el globo, eh? Aquí, i quan toqui el pito, pensa el desig, eh? Ja està? Vale. Pensat. Quan toqui el pito, el deixes anar i recorda, si xiula, el desig serà realitzat. Preparada? A la 1, a les 2... També es complirà. Ara Marc. Tu també. Vinga, Marc. De moment no ens ha trencat cap focus, o sigui que de moment anem bé. Aquest és taronja, aviam. Deixa'm pensar el desig. Vale, el desig ja el tens? Vinga, ja el tinc. Agafa, l'altra mà aquí, apunta allà on vulguis, A la que el càmera. globo irà a on li dongui la gana, preparat, a la 1, a les 2... Bona festa major! Ui! Ha fet llufa. Ha fet llufa. Molt bé! També va! Soterrar. Sí, home, sí. Perquè aquests de la televisió van molt soterrats, eh? Es compliran tots 3, molt bé. O sigui, tots compraran els desitjos? Això diu, no? Tots desitjos seran complerts? Seran complerts si el globo xiula. I han xiulat els 3. Sí. I ho he fet abans de sortir de casa. Vaig estar 24 anys. Vaig plegar perquè si feia 25 em posava un estot allà al passeig i vaig dir no, deixem-ho estar. He vist tota l'evolució. I ahir vaig fer més o menys una mica, vaig parlant-ne. O sigui, és allò de que em venien allà a les nits, els estrangers, principalment eren inglesos, belgues, així, i venien, alemanys, venien trajats, ben vestits, venien allà a fer el cafè, això o l'altre. Bé, allà on estàvem nosaltres, jo i el meu company, teníem perquè nosaltres no érem camarers professionals, però teníem una simpatia. Parlàvem amb la gent, ens preguntaven coses, això, i aquests venien un any, venien un altre any, i em venien aquells que et deien «Usted es Salvador?» «Sí, soy Salvador». Nuestros amigos li portaven una foto amb uns amics seus que havien recomanat que anessin a les Illes Azules.
Bé, van començar a venir els professionals aquells de l'escola d'hostaleria, que aquells semblava que eren superiors. I van començar a canviar el concepte del turista amb el guiri. I un Cuba Libre de Bacardí, fota-li d'aquest, home, que no se m'entenen de res, pensant-se que... O sigui, el concepte que com que ells parlaven un idioma diferent, eren tontos. I això va afavorir molt també les pel·lícules que feien abans, que semblava que els turistes els havien de portar com un ramat, i no, si tu els tractaves diàriament, més aquí... A veure, jo havia vist aquí gent, metges, molts, i a mi m'agrada parlar-li. No cal descobrir-ho, que a mi m'agrada parlar. Massa, potser, a vegades. Però, com vaig dir, també, quan has hagut de fer-se un estudi, ha vingut l'universitat, com des d'aquí i d'allà a fer l'estudi. I els d'aquí què? I si tens sort de veure-ho, de sentir-te algun efecte, perquè segons si és un càncer, de vegades no tens efecte. O sigui que el tens i no ho saps. Bultos, i per lo que he sentit, alguna ferideta o... No gaire més, no sé gaire més. Aquesta maleïda malaltia silenciosa, que li podríem dir, doncs, perquè molta gent es confia, però és un altre exemple de que s'han de fer proves. Sí, jo en el meu cas, ja ho he dit abans, no vaig notar cap bulto ni cap efecte en mi, al contrari, estava en perfecte estat de salut quan me la van diagnosticar. Vull dir, va ser ben bé perquè el ginecòleg em va dir, bueno, tens microcalcificacions, vés-te a fer una ressonància magnètica la propera vegada, al cap de 6 mesos, diu, vés-te-la a fer, i llavors va ser quan es va detectar, perquè clar, no era un tumor sòlid, per tant, no em podia jo notar res. Perquè les dones que els detecten un càncer de mama, en aquest moment poden tenir problemes, és a dir, en la seva feina, el seu dia a dia, amb la relació familiar, com es pot compaginar un càncer de mama amb el dia a dia? A veure, comença tu, Cristina. No, a veure, jo crec que no hi ha malalties, hi ha persones malaltes, tothom reacciona segurament d'una manera diferent, no? I segurament no és el mateix, depèn de la feina que facis. Hi ha feines doncs, que, bueno, evidentment, primer quan et detecten el càncer se't cau el món a sobre, almenys a mi se'm va caure el món a sobre al primer moment. El que passa que després reacciones i decideixes que li tens que enfrontar la malaltia i que per tant ens n'hem de sortir, no? I crec que això és el més important, i jo soc una persona bastant optimista i per tant vaig decidir que me'n sortia i me'n sortia. Però després a la feina, home, en el meu cas jo treballava a casa i sí que és veritat que el tractament... De fet, a mi em preguntaven, que et trobaves malament? Home, al moment que et detecten el càncer jo no em trobava malament, em vaig començar a trobar malament després de l'operació, després del tractament, llavors sí que et vas trobant malament, perquè aquests tractaments et van debilitant físicament i per tant tu no ets la mateixa ni tens la mateixa força que tenies abans d'estar malalta. Sí, la nostra associació també, vull dir, a part de la difusió, també tenim uns voluntaris que van als hospitals, tenim a l'Hospital de Quilloret el sociosanitari, tenim el comarcal de Blanes, aquests els que ens toquen més, tenim a Santa Caterina i el Trueta, perquè són els hospitals on es mou més la gent de Quilloret. I això és molt important per detectar totes aquestes mancances que deia la Cesca, no? Perquè quan han operat a la dona, si hi ha voluntaris se'n donen compte de si està sola o de si té altres necessitats. Tenim una psicòloga que atén també a tots els malalts de càncer que hi ha a l'Hospital de Blanes i que està dedicat a aquests malalts i a les famílies, perquè jo crec que el càncer no només afecta a les dones, sinó que afecta tot el nucli familiar, perquè quan una dona té un càncer de pit, se'n ressent tota la família. I és el que ha dit la Cesca, jo també vaig tenir un suport familiar fabulós i això és molt important per sortir-te'n, però hi ha moltes d'aquestes dones que no tenen aquest suport i que per tant nosaltres estem allà per poder detectar
I després tenim un suport també social de que en un moment donat, doncs a vegades aquestes malaltes es troben que no poden pagar el pis, perquè si elles es queden sense feina i la família depèn del sou d'elles, com se'n surten? Doncs també tenim un suport social de poder pagar uns mesos al pis, o pagar l'aigua, o poder ajudar tota la família. I també aquell de consell, Cristina, perquè hi ha malaltes de càncer que diu, ostres, algú em va dir que, em fa molt mal aquí, que tenen un coixí especial, doncs truques a l'associació a Lloret i te diuen, no, mira, has de trucar aquí perquè te'n portaran un, perquè sí que va molt bé, saps? Quan pateixes càncer, jo crec que quan us aneu trobant... Inclús també amb la roba interior, clar, és que, per exemple, totes les coses ja no és el normal que feies abans.